Passem a la moció 6-17, que és la que presenta el grup municipal de Ciutadans per la convivència ciutadana i l'ús d'espais públics. Té la paraula Ciutadans. La moció que presentem fa referència al compliment de l'Ordenança General de Convivència Ciutadana i ús d'espais públics, en concret els articles 19 i 20. Bàsicament el que volem aconseguir amb aquesta moció és una imatge urbanística de Tarragona homogènia i que no ens trobem amb tanta diferència entre el centre de la ciutat i els barris. Si donem una volta per la ciutat, veiem que en algunes zones més que altres, les façanes dels edificis estan en mal estat. Hi ha molts elements que incompleixen l'ordenança i trenquen amb l'estètica que a tots ens agradaria tenir a Tarragona, com antenes, tendalls, aparells d'aire condicionat. Hem d'aconseguir una imatge global de la ciutat cuidada i cohesionada. I ho hem de fer principalment pels ciutadans que hi vivim, com també per als turistes que venen a visitar-nos. No ens oblidem que la causa de tot això és que no s'estan aplicant adequadament les normes incloses en les ordenances municipals. I m'agradaria comentar que en molts casos es creen conflictes entre els veïns, ja que uns compleixen l'ordenança i d'altres no. I això no ho hem de permetre. Davant d'aquesta problemàtica, nosaltres proposem una sèrie d'acords. Primer proposem fer una campanya informativa amb l'objectiu de conscienciar els ciutadans de la importància del compliment de l'ordenança de convivència ciutadana, concretament els articles 19 i 20. També proposem que es faci des de l'Ajuntament algun tipus d'informe o cens d'aparells d'aire condicionat, antenes, conductes d'extracció de fums i d'altres elements visibles des del carrer. Per una banda, per conèixer els llocs on hem d'incidir més amb la campanya i per procedir a la retirada o trasllat dels elements que incompleixen la normativa. I per finalitzar, proposem que la campanya es faci sempre en cooperació amb les entitats públiques i privades i remarcar que no és una campanya per recaptar, sinó d'informació i conscienciació per aconseguir una ciutat més cohesionada. Gràcies. Gràcies, senyora Pérez. Amb grups que hagin d'intervenir en fase de debat, la senyora Laia Estrada, el senyor Avelló. Senyora Laia Estrada, té la paraula. Bé, primer de tot, seré molt breus, felicitar la regidora, la consellera Beatriz Pérez, perquè és la primera intervenció que fa i, per tant, doncs, felicitat per estrenar-te. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció, no perquè... Benvinguda! Votarem en contra d'aquesta moció, farem d'oposició de l'oposició ara, bàsicament perquè és que tot i que entenem la motivació, nosaltres no estem d'acord amb aquesta ordenança, amb alguns punts que té aquesta ordenança. Nosaltres, de fet, volem fer un treball per tal de mirar si podem fer un procés similar al que han dut a terme en altres municipis, d'intentar desfer aquesta ordenança i anar doncs, situant les diferents qüestions que s'hi regulen en altres àmbits. Entenem que aquesta ordenança, com vam criticar en el seu dia, és una ordenança que es va fer amb una clara intencionalitat des del nostre punt de vista de recaptació i de, fins i tot de criminalització de moviments socials i de la pobresa, fins i tot com la majoria d'ordenances que s'acostumen a anomenar ordenances del civisme. I tot i que sabem que la motivació de la seva moció no era aquesta, no podem aprovar-los perquè conté, entre d'altres punts, doncs el quart, no? Valar pel compliment de la citada Ordenança General de Convivència Ciutadana, quan nosaltres no hi estem d'acord. D'altra banda, no volíem deixar de dir que quan parlem d'edificis, per nosaltres el que ens agradaria que fos una prioritat és la restauració de molts edificis que estan ara mateix molt deteriorats i que pensem, doncs, que entenem que potser és una competència que no és pròpiament o no és exclusivament de l'Ajuntament, però pensem que aquesta és una prioritat que hauríem de tenir a la nostra ciutat, el fet de poder rehabilitar gran part d'edificis, sobretot en algunes zones de la ciutat, en barris que estan clarament deteriorats i que pensem que
que s'han de dignificar. Per tant, ho lamentem molt, saben que els hi tenim molt de pressi, però no els hi podem votar aquesta moció. El senyor Abelló té la paraula. Moltes gràcies. Nosaltres des del grup municipal de Convergència també felicitem i li donem la benvinguda, però li votarem a favor. Bé, amb aquesta proposta que vostès presenten, que és molt interessant, veig que aquí hi ha diferents elements, veiem que hi ha diferents elements que s'han de tindre molt en compte. Un és que el senyor Milà ens l'ha girat fenya. Això també va fenya per vostès. Si ha de fer el senyor Super Milà, que és el que ho ha d'arreglar tot, doncs també d'una manera o altra li anirà a petar una fenya realment inconmensurable, perquè aquí estem parlant de realment d'un problema enorme que tenen les ciutats i especialment la ciutat de Tarragona. Nosaltres votarem a favor perquè evidentment hem d'anar a favor de l'ordenança i que a més considerem de que la ciutat té que estar molt més ben cuidada del que està, s'han de restaurar, mirar de restaurar les façanes i tots aquells elements il·legals que pengen de les façanes es tenen que desaparèixer. Però poca broma, poca broma. I jo els hi faig una recomanació, com que jo el que vull és que vostès guanyin les eleccions la pròxima vegada, que quan vagin les eleccions facin porta a porta a totes les cases, a totes les vivendes de la ciutat que tenen una antena parabòlica o un aire condicionat i els hi demanen que la treguin. I veuran com guanyaran les eleccions segur. Amb això tenen les eleccions garantitzades, perquè el fregau és enorme. Dic amb toc d'humor, perquè evidentment jo li vull moltes coses bones a vostès, però no vull que guanyin les eleccions, que aquesta és una cosa d'envergadura i que no és fàcil, i que això segurament s'ha de fer amb paciència, amb temps, amb un cert tacte, perquè voler netejar les façanes de centenars d'edificis que estan plenes d'antenes parabòliques, d'aires acondicionats, no és una tasca a solucionar en 4 dies, però que sí que des de l'Ajuntament de Tarragona es té que iniciar el camí perquè això d'aquí uns anys pugui ser una realitat. Gràcies. Gràcies. Si no hi ha més intervencions en tot el debat, després els explicaré un intent que vam tenir d'aplicar l'ordenança de convivència i veuran que no és fàcil, com diu el senyor Belló. Un intent complicadíssim a la part alta ja els explicarem. Senyor secretari, vol procedir la votació? Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Abstenció. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Es rebutja la moció per 15 vots en contra, 6 vots a favor i 5 abstencions. Grups que desitgen intervenir, amb explicació de vot. Senyora Sentís, sí, vostès tenen paraula. Senyora Sentís té la paraula. Sí, gràcies. Estem d'acord que hi ha temes com el dels aparells d'aire condicionat que efectivament són un problema i que hauríem de mirar la manera de solucionar-ho i no cal que mirem gaire lluny, només cal que mirem la façana de l'Ajuntament si passes pel carrer rere Sant Domènec, que és una cosa lamentable. Naturalment amb aquesta façana fa de fer rai per anar demanant als altres que ho facin. Hauríem de començar per aplicar-nos nosaltres mateixos el que hauria de ser mínim. Hauria de ser mínim i el problema està que no cal que ho vehiculem amb l'ordenança de convivència cívica, per molts motius. Per començar, perquè ja d'entrada l'ordenança de convivència cívica no hauria de ser l'instrument per recollir aquest tipus de coses. Nosaltres vam votar sempre en contra, des del primer moment, de l'ordenança de convivència cívica i evidentment és un tema que haurem d'afrontar en aquest plenari, entre altres coses, perquè ja l'anterior mandat hi havia un intent de modificar-la, que al final va acabant no res, està adjudicada però no s'ha fet. Aquest és un altre tema. Vull dir que bàsicament jo crec que el problema està en vehicular una cosa que evidentment jo crec que és desitjable i que s'ha de fer el compliment d'una ordenança que està superada i que tampoc hauria de passar per aquesta ordenança sinó per normes de funcionament urbanístic bàsiques d'aquesta ciutat. Gràcies, senyora Sentís.
el senyor Ricomà té la senyora Labat té la paraula. Sí, gràcies. Bé, nosaltres també volíem felicitar la senyora Pérez, no volíem ser més, i clar, hem fet el contrapunt una mica, no?, d'entrar perquè tinguéssim totes les opcions de vot. No, bromes a part, sí que és cert que hi havia coses en la moció que estàvem d'acord i em sembla que és important fer la campanya de conscienciació, no?, i informativa, perquè se sàpiga, doncs, clarament l'ordenança i tothom tingui clar quina és i que s'apliqui, perquè la veritat és que hi ha coses que són de compliment, que estan ben pensades i que són d'obligat compliment dins de l'ordenança, potser no totes, però sí que forces. El que passa és que no ens convencia el punt aquest de l'argumentari on diu que la policia local elabori el cens d'aparells instal·lats i vam veure que potser no era la millor manera de fer aquesta elaboració d'aquest cens, que sigui la policia local qui hagi de fer l'elaboració del cens. I per això és una mica que ens hem abstingut i no hem votat ni que sí ni que no a la seva proposta. Gràcies. Gràcies. Senyora Pérez, té la paraula. Bueno, per començar sabem que no és una tasca fàcil, però el que demanàvem és que es complís l'ordenança amb aquests articles perquè tenim una ciutat que realment no és homogènia, no? I una de les coses que donem importància és no a recaptar, sinó a conscienciar la gent que partim d'aquesta ciutat i que no hi hagi tanta diferència entre el centre de la ciutat o la ciutat, com dèiem abans, no entre els barris, doncs és important fer aquesta tasca. Sabem que costa i que pot ser molt difícil i segurament ens explicaran com va anar aquí a la part alta, però jo crec que s'hauria d'iniciar d'alguna manera, no? Senyor Milà, té la paraula. A veure, com que sembla que hi ha poc temps. A veure, això és un tema d'una complexitat brutal i a més és un tema de disciplina. I el tema de la disciplina, que a vegades tots volem que es compleixi, però a l'hora de la veritat no tenim ni els mitjans ni la força necessària per ser una mica més estrictes amb el compliment de la normativa municipal. En tot cas, ja cal dir que sobre el tema dels aires condicionats, dels fums i tot això, des que hi ha la llei d'edificació i el codi tècnic, aquests temes estan resolts, perquè no s'aprova cap projecte que no tingui resolta la ubicació dels aparells d'aire condicionat, de les ximeneies, de les sortides de fums als locals comercials. Tot això està perfectament regulat, però amb els habitatges dels anys d'anteriors, als anys 80, que abans, els que som una mica grans, l'aire condicionat no sabien ni que existia, s'ha anat imposant. Hi ha una ordenança de Tarragona que ha intentat, el Pla General, intenta legalitzar la situació dels aparells externs de l'aire condicionat als balcons, sempre que no sobrepassin l'alçada aproximada de la barana. I això es va tindre que fer perquè mig ciutat està plena d'aparells d'aire condicionat i tindre els il·legals no tenia cap sentit. Sembla que el Pla General ho va legalitzar en aquest sentit. Però jo voldria que si un dia féssim un monogràfic o a través de les comissions corresponents parlar del tema de la disciplina urbanística i de l'acompliment de la normativa, que cada vegada les coses han anat millorant i el 90% de les denúncies són denúncies de comunitats i veïnals, perquè hi ha des de la barbacoa que està tocant el veí, el que es tanca la terrassa perquè li agrada més tindre un tancat d'alumini, i això és un tema que si voleu, quan vulgueu, en podem parlar seriosament. Però hem de ser valents amb això. No dir que hem de complir i després venen eleccions i passa el que passa. Gràcies. Els explico molt breument perquè es facin idea de la dimensió complicada que té aquesta... Jo crec que l'ordenança, a diferència del que per aquí s'ha dit, està ben feta. En general, és millorable, segur, hi ha aspectes que es poden millorar. Quan vam intentar, un cop aprovada l'ordenança, que va ser al final del mandat, de l'últim mandat Nadal i al principi del meu aproximadament, no recordo, no em facin dir, jo recordo que hi havia el senyor Joan Arejo de tinent d'alcalde d'Hisenda, si no recordo malament. Vam tenir una ordenança molt xula i nova i vam dir, va, anem a aplicar-la. I vam començar per diverses coses, però entre elles per la roba estesa, que està prohibida, vostès ho saben, a la via pública, a la part alta, a part del votar i algunes coses aquestes. Resulta que amb aquesta iniciativa vam tenir un 2 de maig a la part alta. Per què? Perquè els més afectats per aquesta normativa era la gent que estava més fumodeta, per dir-ho de manera col·loquial. I eren els que tenien, els que estaven pitjor. I eren els que tenien
no tenien l'alternativa, perquè no tenien terrat, no tenien una terrassa gran, no tenien pati de llums en algun cas. Clar, es va muntar un 2 de maig, amb bona part de raó. Jo no dic que la tinguin tota, perquè les ordenances s'han de complir, però amb bona part de raó. Explico això com puc explicar a la Floresta amb el tema dels aires acondicionats o les parabòliques o qualsevol lloc. És a dir, aquestes ordenances, que jo crec que estan bé, insisteixo, per ordenar i per tenir elements d'ordenar aquella gent que per picaresca es vol saltar la normativa, i el que és lògic i raonable, si l'apliquem amb una estrictesa del 100%, acabarà afectant probablement a la gent que menys oportunitats té. Vostè ho ha dit, al centre de la ciutat, més o menys, tampoc no gaire, però més o menys està harmònic i ordenat, no tot arreu està exactament igual. I jo la veritat és que comparteixo el que ha dit la senyora Santís, però també ho vull explicar. És a dir, si l'Ajuntament no hem estat capaços d'eliminar els aires condicionats que hi ha al darrere de l'Ajuntament, al carrer enrere Sant Domènec i Salines, difícilment podem actuar amb la contundència que ens pertocaria aplicant estrictament l'ordenança, em refereixo. I per què no ho hem fet? Doncs perquè quan jo vaig arribar aquí em vaig trobar un projecte, el senyor Pau Pérez, millor dit, damunt la taula de 6 milions d'euros per reformar l'edifici municipal. I en aquell moment, que la crisi estava desaforada, vam dir, escolta'm, suspenem això i el dediquem a obres i activitats que tinguin més a veure amb els ciutadans i no tant amb la confortabilitat d'aquest edifici. Vam suspendre aquella obra, difícilment, i ara a poc anem posant alguna partida per fer alguna coseta. Ara m'ha dit el senyor Papés que tenim 1 milió d'euros per mirar d'intentar anar fent allò que s'hauria de fer en els 2 primers anys. Per tant, si nosaltres ens hem comportat així, és difícil exigir al ciutadà que faci un comportament més enllà de les seves possibilitats. Per tant, hem d'aplicar l'ordenança, sí, crec que és una ordenança raonable, no la vaig aprovar jo, però crec que és una ordenança raonable, que es poden millorar alguns aspectes, però s'ha d'actuar amb prudència, perquè efectivament tots sabem com s'aplica, però no sabem com guanyar les següents eleccions.